gramme se ajusta a una época ya que no existeix, una época que gràcies a Déu ja no existeix i que va desaparèixer, perquè apareix un reglament que s'ha aprovat en l'època de l'absolutisme, una època del despotisme il·lustrat, en la qual la persona que elaborava, el rei en aquest moment, és vostè. I el senyor Juan Batista Juan, què feien? El seu origen era d'origen, el seu poder procedia de l'ordre diví, se pensaven que tenien el poder de totes les coses i per tant no tenen per què escoltar cap tipus de reclamació perquè estan per damunt de totes les coses. Jo el que sí que es demano és que reflexionen i crec que aquell document que es va consensuar en aquell moment per totes les forces polítiques, excepte per Esquerra Republicana, que en aquells moments no estava dintre l'Ajuntament, s'hagués hagut de continuar en aquell document i no fer aquest document que ha estat elaborat a la seva mesura. Han suprimit tots aquells espais i aquells articles i aquelles coses que no es beneficien en detriment de tots els altres partits polítics. Per tant, nosaltres votarem en contra perquè ens pareix que aquest nou document de veritat no s'ajusta a cap tipus de document que sigui realment democràtic. Sí, senyor Moliner. Bé, gràcies, senyor alcalde. És per al grup municipal, per compromís, una decisió difícil, l'hora que farem en aquest punt. Doncs aquest nou reglament, treballat per tots els representants dels partits del Consell de Redacció, com ja m'han dit els nostres companys, naix basat en l'anterior reglament portat en aquest plenari l'any 2010, quan ja s'ha dit per el bon compromís i per fer. Un reglament que, com ja sabem, es va ser aprovat de manera provisional a falta de resoldre dues esmenes que eren